gràcies per venir i moltes gràcies per convidar-me. Perquè com potser molts sabeu de vosaltres ja, un meu germà és casat a Vic i per tant a mi em costa molt poc pujar aquí dalt i m'hi trobo molt a gust i per tant doncs agraeixo molt la invitació vostra i us faré unes reflexions sobre com veig l'estat de la qüestió. Jo no sé dibuixar ni sé parlar basc perquè el senyor Estrovell va fer un magnífic llibre, Un català entre bascos, que també us recomano, i fa 5 anys que el vaig escriure. I per tant, doncs, us parlaré una mica de com veig la situació actual i intentaré respondre al que m'ha plantejat l'organització d'aquest acte. Mireu, jo recordo l'any 2000, quan hi havia el president Aznar, tenia majoria absoluta, que es va començar a parlar del nou estatut. I recordo que era un dia que jo m'havia imprès un article a la facultat, a última hora, i un article acadèmic publicat a l'American Economic Review, que és la revista d'economia més influent i important del món, i que havia acabat d'aparèixer. I vaig arribar a casa i mentre sopàvem hi havia l'Aznar que deia «Esto de los nuevos estatutos de catalanes y tal, esto es un localismo del pasado». I resulta que aquell article que m'havia imprès aquella tarda, que la tinta encara era calenta, publicat a l'American Economic Review, té un títol en anglès de 4 paraules que l'entendreu sense traducció. Economic Integration and Political Disintegration. Aquest és el títol. Llavors hi havia el senyor Aznar dient això és un localisme decimonòmic i jo tenia a les mans l'any 2000 un article de 3 grans economistes de l'MIT, Enrico Spolaore i Alberto Alesina, i un altre de un nom polonès difícil de pronunciar, però que el títol ja va directe a la raca. A més integració econòmica, més desintegració política. Per tant, resulta que, mentre el senyor Aznar diu que això és del passat, el que les millors universitats i les millors revistes publiquen ens indiquen que en els últims 1000 anys, que és aquest treball, aquest article acadèmic, diu quan hi ha hagut lliure comerç, hi ha hagut més independències. Quan hi ha hagut proteccionisme, hi ha hagut menys estats. I això us ho explicaré en un minut amb un anunci que potser recordeu de la Carlsberg. Recordeu aquell anunci que deia Carlsberg, la cervesa danesa, possiblement la millor cervesa del món? Doncs jo recordo un anunci que feia un camió d'aquests verds de la Carlsberg que anava travessant la plaça Roja de Moscou, travessava la muralla xinesa, travessava un pont de Manhattan, amb una música i deia Carlsberg, possiblement la millor cervesa del món. I llavors pensava que en aquest article de l'American Economic Review, Economic Integration and Political Disintegration, i deia mira els danesos, que com que venen la seva cervesa per tot el món, poden permetre's el luxe de ser independents. Perquè si ara Déu Nostre Senyor no ho vulgui, hi hagués una onada proteccionista i els xinesos diguessin només veurem cervesa xinesa i els russos diguessin només veurem cervesa russa i els americans només beguessin la Budweiser, doncs què farien els danesos? Potser demanarien entrar a Alemanya per assegurar-se un mercat gran. Per tant, fixeu-vos, aquest article d'Alesina i Spolaore ens diu quan hi ha hagut lliure comerç, països petits que han volgut han pogut ser independents. Quan hi ha hagut proteccionisme, i ho van analitzant en els segles, què han fet regions petites o nacions petites? Buscar espais més grans per assegurar-se un mercat més gran. Aquests 3 autors van fer l'any 2003 un llibre que es diu The Size of Nations, la dimensió òptima de les nacions, publicat per l'MIT, aquest institut de Massachusetts, dels més preciosos del món. Per tant, quan us diguin què feu demanant aquestes coses decimonòmiques i localistes, d'argumentació teòrica, només cal entrar a internet i baixar aquesta informació. Per tant, no és una situació, del que estem aquí parlant i comentant, no estem parlant de coses només nosaltres. Mireu Escòcia, mireu Flandes, mireu com aquestes tensions de nacions sense estat encaixen perfectament amb els que els millors economistes del món estan escrivint i en el que les millors revistes i editorials del món estan publicant. Per tant, aquesta és una primera cosa que us volia comentar. Una altra cosa.
L'any 2004, amb un gran economista català, Jordi Pons, vam publicar un llibre que es deia L'espoli fiscal. Un clàssic modern. Malauradament m'està mal... He venit a hablar de mi libro, però en tot cas és curiós perquè aquest llibre, quan el vaig publicar, molta gent d'aquesta societat civil catalana, de grans institucions catalanes, deia: has fet un llibre de què? De les balances fiscals? Noi, tants temes que hi ha per escriure. Això no interessarà mai a ningú. No veus que tot va molt bé? I vaig pensar, jo ho veurem, el futur no el sap ningú, potser sí o potser no. Però en tot cas, aquest llibre es va vendre molt bé, vam fer 4 edicions, però hi he pensat molt. I a més, hi he pensat molt perquè jo mateix he estat sorprès amb quina rapidesa avui la sensació d'espoli fiscal és ja majoritària a Catalunya. Fins i tot, és a dir, en tots els àmbits socials, en tots els catalans, en una gran majoria de catalans, sigui quina sigui la seva llengua materna, sigui quina sigui la seva pertinença. El primer sorprès soc jo, perquè us recordo que l'any 2006, jo tinc present un record a casa, amb uns amics que sempre fèiem seguiments electorals, la nit de l'Estatut, la nit de l'aprovació del referèndum de l'Estatut de l'any 2006. Recordo el president Maragall amb una copa de cava dient: decreto la fi del victimisme català. I recordo una declaració del senyor Rubalcaba que deia: amb aquest nou estatut tanquem la carpeta catalana reivindicativa per 25 anys o bé per sempre. I jo vaig pensar, potser tenen raó. I llavors vaig dir, bueno, jo havia fet el llibre de l'espoli fiscal, vaig fer 2 llibres més de l'Estatut, de l'Estatut del Parlament, un altre de l'Estatut després de passar pel Congrés dels Diputats, i vaig dir, bueno, potser ens hem de dedicar a una altra cosa. I llavors vaig pensar una cosa que em va dir un catedràtic de l'IES, aquell que va organitzar l'acte de l'aeroport, Pedro Nueno, va dir: Ramon Tremosa, el dia que facis un llibre no sobre els dèficits de Catalunya, sinó sobre les oportunitats de Catalunya, te'l presentaré. Doncs vaig fer aquests llibres, Catalunya serà logística o no serà, Catalunya país emergent. Però en tot cas, perquè vaig pensar jo mateix, ara en uns anys hem de parlar d'aeroports, del corredor mediterrani, d'oportunitats, de món global, d'altres coses, perquè la carpeta reivindicativa fiscal catalana passa a la següent generació. I resulta que el primer sorprès de com han avançat les coses he sigut jo mateix. A l'última campanya de Convergència i Unió, electoral a les eleccions espanyoles, el senyor Josep Antoni Duran Lleida, per primera vegada, públicament, en el míting central de Convergència i Unió a la Llotja de Mar, amb tota la societat civil catalana, prohoms de les grans institucions catalanes, empresarials, civils, financeres, va parlar d'espoli fiscal. Mai no havia parlat d'espoli fiscal. I el president de Catalunya, Artur Mas, va dir el següent: com més vots faran PP i PSOE en aquestes eleccions, més diners s'emportarà l'estat espanyol de Catalunya, que no tornaran. Jo vaig fer uns tuits d'aquestes frases perquè realment li vaig posar aquell botó taronja de favorit, perquè realment dic, home, és històric, perquè vaig veure'm desbordat fins i tot, si això ho hagués dit jo l'any 2004, no sé, hauria quedat, no sé, radical, no? Però en tot cas, i resulta que jo havia proposat també l'any 2005, podríem fer un marcador electrònic gegant, amb un marcador que anés, a cada segon anés augmentant en 556 euros, i diguem, per conscienciar visualment a la societat catalana de quin és el cost de l'estatu quo actual. I Convergència i Unió, per sorpresa meva, en aquesta campanya electoral, va fer tots els seus mítings amb una pantalla gegant que servia de referència de l'eix central del seu argumentari polític.